La primera vegada que fem un blog presenta sempre el mateix format. El text a l'esquerra i a la dreta tota una sèrie d'apartats. Tots aquests apartats els podem configurar. També ens poden aparèixer a l'esquerra segons la plantilla que hem utilitzat. I aquesta plantilla també la podem canviar. El que farem primer, doncs, és entrar al nostre blog per tal de començar a editar i canviar el format. Iniciem sessió i anem a configurar el blog. Aquesta configuració que vam fer ja està explicada a l'altre vídeo, en un altre vídeo anterior. El que anirem directament és al format. Molt bé, la primera cosa que ens apareix són els elements de la pàgina. Aquesta és la pàgina del nostre blog. Posem-lo aquí al costat i el veurem. Tenim el text i tots aquests apartats. Tenim el text i tots els apartats. Tenim un encapçalament i aquí sota l'encapçalament podríem tenir-hi alguna cosa. Jo en el meu no hi tinc res. L'encapçalament amb la introducció i res més. Molt bé, ho deixarem així. Anirem pas per pas per si volem canviar coses de la pàgina. L'encapçalament, l'editem i tot correcte. Jo podria canviar la descripció del blog o esborrar-la i fins i tot podria penjar una imatge des del meu ordinador o una imatge des d'un altre racó web. Molt bé, la imatge aniria darrere el títol, en lloc del títol. Podria fer una imatge personalitzada que em servís de títol i per tant ja la col·locaria aquí. Ho deixaré tal com està, ja m'està bé. Molt bé. La barra de navegació, o sigui, el que ens apareix aquí dalt. Jo hi tinc el títol i el que farem és mirar a veure què podem fer. Barra de navegació, aquesta d'aquí. Molt bé. Blau, bronze, blau, m'està bé el blau, o agafo aquest transparent? Agafo el transparent. El bronze potser m'estarà més bé. O aquest argent, vinga. Molt bé, a partir d'ara això d'aquí no serà blau, sinó serà argent. Segueixo. La barra de la dreta. Primer fem els missatges. Vinga, els missatges. Com m'apareixen? A la pàgina principal m'apareixen 5 escrits. 5 escrits que si n'hi ha més sortiran enllaços a sota o diran més i podríem afegir, podríem anar a veure els 5 escrits anteriors i així de 5 en 5. La pàgina comença amb la data. Aquesta data la puc acabar de configurar, si la vull llarga, curta, només el dia, només el mes, ja m'està bé. Puc posar enviat per Jordi o canviar el text o simplement treure-ho. Si ens hi fixem aquí sota surten els elements tal com surten, aquí sota aquí. Si trec enviat desapareix d'aquí sota. El deixaré, no passa res. A l'hora en què l'he enviat, aquest el trauré. Els comentaris que hi ha el puc deixar o simplement treure comentaris i posar una altra opció, una altra història. Les etiquetes, que són aquestes dels comentaris, les puc treure o posar, ho deixarem per defecte. Si jo en soc l'editor m'apareix aquesta icona per tal de poder editar ràpidament el text. Podria posar 3 botonets per veure si m'interessés i que la gent em puntués, i puc mostrar l'adreça de correu per tal de que s'enviï via e-mail el text del blog que he fet, qualsevol persona ho pugui fer. En principi només traurem l'hora i deixarem tot l'altre per defecte. Desarem els canvis. Molt bé. I anem a veure aquesta secció de la dreta.